Tercer de ESO, resolución de problemes de edad. En aquest vídeo anem a veure com es resolen els problemes d'edats, és a dir, aquells problemes que fan referència a problemes on l'edat dels diferents personatges van canviant, és a dir, sabem l'edat que té ara i l'edat o sabem algo sobre l'edat que té ara i l'edat que tindrà dins i algo sobre l'edat que tindrà dins de X anys o de l'edat que tenia fa X anys, d'acord? És a dir, per exemple, estos personatges ara tenen 4 anys i dins de 10 anys cada ús, l'edat d'ús serà el doble de l'altre o dins de, etc. ¿Vale? Entenem més o menys? Bueno, veurem això sobre exemples que se veurà molt millor. Comencem. Problemes d'edats. Diu, nota. Fixeu-vos en aquesta nota que la taula aquesta és el fonamental per a resoldre aquests problemes. Diu, per resoldre aquests problemes d'edats resulta fonamental fer una taula on aparega l'instant actual i l'instant que va passar o que vindrà. Mireu, els problemes d'edats es resolen fent una taula amb dues entrades. Una entrada per al personatge 1, una altra entrada per al personatge 2, és que veurem, nosaltres només tenim dos personatges, una entrada per l'edat que tenen ara en aquest moment i una altra entrada per ficar l'edat que tenen, que tenien fa N anys o l'edat que tindran dins de N anys. Tras completar aquesta taula, el problema resultarà molt simple, però fer la taula és fonamental per a no equivocar-nos, si no, sempre cometem el mateix error. Per tant, recordeu, feu la taula molt simple de fer, ¿vale? Avancem una miqueta. Mireu, per a acabar este puntet d'aquí. Nota, diu, a partir de la taula i de l'enunciat, no oblidem que a pesar que tinga feta la taula no tinc prou, és a dir, a partir de la taula i de l'enunciat, traurem l'equació que ens permetrà resoldre el problema. Anem a veure això amb un exemple. Mireu aquest exemple. Mireu, exemple. En aquest moment tinc el quàdruple d'edat que el meu fill. Dins de 20 anys tindré el doble d'edat que el meu fill. Quina edat tenim el meu fill i jo? ¿Vale? Per a fer aquest problema, ¿vale? A veure, fixem-me que me'n fixo una miqueta a la grandària del llapis abans de fer res. Anem a fer este, ¿vale? Ok. Mireu, en primer lloc anem a veure què són X i què és Y. Anem a dir-li X a la meva edat, ¿vale? A la meva edat. I li direm Y a l'edat. Perdoneu, no sé què he escrit. I serà Y a l'edat del meu fill. ¿Vale? Ja sabem quina és la meva edat i l'edat del meu fill i ara el que anem a fer és el que hem dit abans, el quadre. Mireu, el nostre quadre tindrà per una entrada, per una banda, estaré jo, estaré amb el meu fill, ¿vale? I tindrem l'edat d'ara, ¿vale? I si us fixat abans, ¿vale? El nostre problema ens parlava de l'edat de dins de 20 anys. Luego, l'altra entrada del quadre serà dins de 20 anys. Jo, la meva edat, són X i la del meu fill és Y. Dins de 20 anys, jo que tindré X més 20, això és evident. I el meu fill quina edat tindrà? El meu fill tindrà Y més 20. Bueno, ja tenim les edats. Meua i la del meu fill. Ara mirem l'enunciat. L'enunciat ens diu, podem treure dues coses. Diu, en aquest moment, ¿vale? Perdoneu, se'n va. Diu, en aquest moment jo tinc el quàdruple que el meu fill. O sigui que, si venim aquí, podem dir que ara, ¿vale? Si vos fixeu, ara, què diu l'enunciat? Que jo tinc el quàdruple del meu fill. ¿Vale? Per altra banda, tenim que el que ens diu aquí l'enunciat diu que dins de 20 anys tindré el doble d'edat. ¿Vale? Luego, què vol dir això? Si us fixeu ara, dins de 20, jo tindré que el doble del meu fill. ¿D'acord? Anem a traduir tot això en enunciats, ¿vale? Mireu. A veure si ho podem fer una miqueta més menudet i es veu millor, ¿vale? Aquí, si ens cap tot. Fixem-nos. Mireu. Jo, què soc? Estem parlant d'ara. Per tant, estem mirant aquesta columna, ¿vale? Jo, que soc X,
és igual a que el quadruple, recordeu que no és més que multiplicar per 4, i el meu fil en este moment de ara què és? I, luego x és igual a 4y. Ara anem a l'altra equació. Diu dins de 20, quan estem parlant de dins de 20, vale, a veure si podem canviar el color, dins de 20 estem parlant d'esta columna d'aquí, vale? Dins de 20 jo el que tinc són x més 20, a veure, ho faré una miqueta baix, si ho podrem veure millor, si no, aquí me vindrà massa just, vale? Mireu, dins de 20 jo seré x més 20, que què serà igual? Al doble, el doble que és dos vegades, la edat del meu fill, però quan? Dins de 20 anys, i dins de 20 anys quina edat té el meu fill? I més 20, pos per i més 20. I ja tenim el nostre sistema d'equacions, vale? El nostre sistema d'equacions, si lo recordeu, lo vaig escriure jo aquí, tindré que x, a veure, perdoneu, que x és igual a 4y i que x més 20 és igual a 2 per i més 20. D'acord? Si resoleu aquest sistema, vale? És prou fàcil de resoldre per substitució, vale? Arribareu a la conclusió, vale? Que arribareu a la conclusió de que x és igual a 40, vale? Això, la resolució vos la deixa a vosaltres, i que y és és igual a 10. Per tant, la solució al nostre problema és que serà, quina serà? Que jo tinc 40 anys i el meu fill té 20 anys. I hauríem acabat aquest problema, vale? Anem a veure un altre exemple perquè sigui molt més fàcil. Bueno, mireu l'enunciat del segon exemple. Diu que la suma de les edats de Marta i Elena és de 35 anys. I fa 10 anys l'edat de Marta era el doble de la d'Elena. Quina edat tenen Marta i Elena? Bueno, doncs igual que hem fet abans, en primer lloc podem dir-li X, per exemple, a Marta, i li podem dir Y a Elena. I anem a fer, com en tots els casos que hem dit, el quadre. El nostre quadre tindrem Marta, Elena, i l'edat d'ara, i en aquest cas em parla de fa 10 anys, logo, fa 10 anys. Si Marta ara té X, fa 10 anys que tindria X menys 10, té 10 anys menys, d'acord? I Elena, si té Y, tindria Y menys 10. Bueno, ja tenim feta això. Ara anem a veure en els dos elements que interessen. Diu, la suma de les edats de Marta i d'Elena, vale? La suma de les edats és 35. Doncs, si vos fixeu, el que s'està dient és que ara, en aquest moment, ara, diu, Elena més Marta són 35. Per altra banda, si us fixeu, ens dirà, ens diu aquí que fa 10 anys, que lo tenim aquí fet en blanc, ¿vale? Fa 10 anys, l'edat de Marta era el doble de la d'Elena. Doncs pues anem a expressar això també, ¿vale? Fa 10, què tenim? Que l'edat de Marta era el doble d'Elena. ¿Vale? Anem a expressar tot això una miqueta més menudet, ho fiquem aquí, en forma d'equació. De la primera, que el fet de que ara, quan estem parlant ara és en aquest instant, d'acord? Ara, Elena és X i Marta és Y, i això són 35. Si canviem ara de color, fa 10 anys, vale? Lo farem en blanc, fa 10 anys. Marta, qui era Marta fa 10 anys? Doncs Marta fa 10 anys era X menys 10, que és igual aquí al doble, a dos vegades, l'edat d'Elena. L'edat d'Elena, que és i menys 10. I menys 10. No vos oblideu mai dels parèntesis, que són fonamentals. Per tant, si vos fixeu, l'equació que ens queda, si queda en el següent sistema, que x més i és igual a 35 i que x menys 10 és igual a 2 per i menys 10.
I aquest és el sistema que tenim que resoldre. Si el resoleu i us deixaré que vos resolgueu vosaltres, vale? Cuidado en el temps, vale? Hem de fixar-nos molt bé si estem parlant d'ara o de fa 10 anys, ja que la manera d'escriure Marta i Elena canvia en cada cas, d'acord? Bueno, si resoleu aquesta equació, vos dic jo que la solució, la vaig escriure aquí, és que Marta té 20 anys i Elena té 15 anys. Ja amb això acabaríem el vídeo d'aquest tipus de problemes. Fins aviat.